Acció Climàtica acorda amb organitzacions agràries, ADFs, agents rurals i protecció civil recomanacions en les activitats de sega del cereal en aquelles zones de secà més directament afectades per l'episodi de perill d'incendi a causa de l'onada de calor. En aquest sentit, les recomanacions acordades són principalment la de recollir el cereal a primera hora del matí i fer una parada tècnica entre les 2 i les 5 de la tarda. També s'ha recomanat a cooperatives i magatzems que allarguin els horaris d'entrada del cereal per afavorir que la recol·lecció es pugui fer fins més tard. El departament puntualitza que aquestes recomanacions són totalment voluntàries i es vol posar en valor el paper de la pagesia davant situacions d'elevat risc d'incendis, tant per l'important esforç realitzat els darrers anys adoptant mesures preventives com en la seva conscienciació per minimitzar el risc quan les situacions climatològiques són adverses. També per la important ajuda que presten davant d'incendis on el treball amb la maquinària agrícola en els camps de cereal és imprescindible per al seu control.